El futur econòmic de les poblacions del Delta del Llobregat i la reforma de l'administració local impulsada des de l'Estat han estat alguns dels temes que han tractat l'alcalde de Viladecans i l'alcaldessa de Gavà. Carles Ruiz i Raquel Sánchez han posat en comú els reptes de les dues ciutats i han coincidit a destacar el potencial econòmic de la zona. Això és l'atractiu que té el Delta del Llobregat, que és aquesta qualitat de vida pels espais que té, el parc agrari, la platja, la muntanya, aquesta qualitat també de l'activitat econòmica i oportunitats de l'activitat econòmica amb l'aeroport, la universitat i tot el potencial que tenim amb les nostres empreses i indústries, i per tant és un territori de futur. Com a municipis veïns, Viladecans i Gavà comparteixen molts espais i equipaments. Un exemple és el parc agrari, amb una producció creixent de fruites, verdures i hortalisses de quilòmetre zero. Hem de treballar per promocionar també aquest patrimoni nostre, el patrimoni natural, que és el parc agrari, però a més també ser capaços de donar una sortida econòmica i productiva amb aquest potencial que també ho té i que a més hi ha una creixent demanda d'aquest tipus de producte de quilòmetre zero i que darrere d'això també hi ha un potencial. No? Precisament l'alcaldessa de Gavà inaugurarà aquest dissabte la 44a Fira de Sant Isidre, on els protagonistes seran els fruits del camp, una nova mostra de la tradició comuna i la col·laboració entre Gavà i Viladecans.